Cròniques de Gothel. Capítol 135. Terrorisme celestial al castell de l'Avern. Estem davant de Zariel, de majestuosa presència i inquietant mirada, mentre s'espera la nostra resposta, doncs per tancar el tracte podem demanar una cosa de la nostra elecció. Sempre i quan sigui realitzable i raonable. Debatim entre demanar muntures i armes màgiques, quan de súbit s'obre la cortina darrere nostra, deixant entrar les dues criatures que Lucien havia parlat a la festa. Amb un tres i no res, es treuen els vestits, revelant-se com a criatures celestials que avancen cap a Zariel inexorables amb algun objecte tapat, amb una lona de color carmesí. Els guàrdies intenten parar-los, però són emputxats per una força tronadora sense poder impedir el seu avanç fulgurant. Treuen una làmpada radiant de sota la lona, fent cridar tots els dimonis al mateix moment, que il·lumina cegadorament tota la sala. Tots ens apartem menys Bretac, qui a l'últim segon, veient el seu cosí retrocedir, veu el desastre donant un pas enrere. Segurament li salva la vida, quan veiem que una gran explosió ens calcina, fins i tot els més amagats i ajupits. Al despertar del caos del foc atronador, veiem que Zariel ha desaparegut juntament amb el bufó Otavius.
Els 2 celestials estan vius i 2 guardes també, però els àngels encadenats no tenen cadenes i la màgia s'està revertint purificant la seva ànima. Dialoguem breument amb els celestials, dient-los que també som enemics de Zariel, però ens hem vist obligats a pactar amb el diable. Ells ens diuen que venen a salvar els seus companys i van cap a ells a correcuita, començant-se a transformar-se en àngels celestials també. Arrenca un combat ferotge entre els guàrdies de Zariel i els celestials. Alistair mira per les cortines de la porta, però no troba el forat per on sortir. De cop, sent un riure. Sembla que és el de Darius. Gorthol intenta ajudar buscant al final de les teles amb la llum de l'elm terrible, sense resultats. Lucian busca alguna altra sortida de l'estança, però no n'hi ha cap. Es dona compte que Zariel ha marxat per un conjur o encara està aquí amagat o imperceptible pels nostres sentits. A l'altre front, amb els meus companys, tots els celestials carreguen contra els guàrdies supervivents, aconseguint derrotar els àngels negres de la mort. Tot i això, un celestial cau mort en combat. Els altres es dirigeixen cap a la porta, entonant unes paraules de formosa factura. Durant el càntic, un d'ells comença a convulsionar, com si estigués ofegant. Abans que s'adonin, un a un, tots s'ofeguen en un càntic destartós i ofecs convulsius. De la foscor del pilar central apareix Zariel recorrent l'estància amb una mirada que mata. Parece que se me han colado ratas. La prefecta del maligne avança fins les cadenes dels àngels caiguts, tot arrencant 4 d'elles i repartint-les entre ells en Hor Alistair, Bratak i Gorthol, ens impera. Demostrad vuestra lealtad ahora. Transformadlos. Sota pena de mort, el grup obeeix a contracor encadenant de nou els pobres celestials atormentats que es tornen a transformar per ser encadenats fins a eternitat, a l'Avern. Zariel ens reafirma el tracte, tot tornant al seu tro enfadada però satisfeta al cap i a la fi, quan apareixen nous guàrdies a la sala. El coronel, sense dubtar, li demana: necesitamos una plegaria o poder para llegar al rey Golem. Él siempre va por delante nuestro. Zariel s'acosta a Bratak, ja que ha estat el més voluntariós. Como eres el único que se ha preocupado por salvaguardar mi vida, te voy a recompensar. I enviant el bufó a per una cota de malla vermella, li ofereix amb milers de punxes a l'interior, però. Al col·locar-se l'armadura, les punxes li perforen la pell a l'instant, fent-li sagnar, però pot aguantar el dolor com un bon bàrbar. Alistair el Metabard intenta aconseguir més recompenses per anar amb Zariel, pressionant amb bones arts. El bufó li agafa l'escut de Gargoth trencat i li torna arreglat. Zariel diu que pot donar una relíquia, però, això sí, haurà de ser la mà. La mano es la clave para derrotar a Noriandel. Os la doy siempre que salgáis de aquí con ella puesta. ¿O acaso no te la vas a poner, Alistair el Metabardo? I llançant la mà directament a Alistair, la sala arrenca els preparatius per a una mutilació sumària. Tot sigui per un bé major, doncs estem a punt de presenciar un ritual mil·lenari que ens otorgarà el poder suficient per derrotar l'enemic de tots, Noriandel, el rei dels gòlems, que al cap a la fi sembla que s'ha guanyat el títol de rei a sang i ferro. Gorthol segueix molt preocupat per una qüestió molt simple. Si Zariel i Gargoth no són capaços d'anar directament a pel gòlem, com nosaltres amb la relíquia que hagin tingut mesos en possessió podrem fer-li front sense ser aplastats com tot rastre que hem seguit des del seu naixement. En aquests moments, el nan recorda les grans gestes i agafa moral pel que segur serà la batalla de les seves vides. Y para esta batalla donde se va a decidir nuestro destino, ¿por qué no ser yo quien utilice la mano maldita? Ahora he visto la luz y Thorn me protege. Continuará.